Atura el fred del llavi, el glob, que manté el dia a l'equidistància de la copa i el cos. Atura el llavi en el moment i llença fora del llibre altres clepsidres. És aquest vi que surt de l'aire entre el desig i la certesa i talla el temps als punts, les urbes, i viu per evitar el deshàbitat, per donar sentit al deshàbitat, per copsar un gust que no mor mai. I el cos ja no és pas la cloenda, i el món ja no és pas fugisser, i és món per ser-nos a l'abast. Salut.